Bolera de Santanyí, amigues, amics, molt bones tardes. En primer lloc, avui vull disculpar l'Albert Forés, el director del Museu Marítim, que per motius avui no ha pogut estar entre nosaltres. Continuant amb el cicle de conferències del llibre nou diari de l'expedició santanyinera al voltant de Mallorca, avui tinc el gust de presentar a Sebastià Vidal Vicenç, que neix a Santanyí el 1956. Va obtenir el títol de mestre de primari d'ensenyança a l'Escola Normal de les Illes Balears el 1975, a l'especialitat de Filologia Francesa. Posteriorment, es titula com a professor de Pedagogia Terapèutica el 1997 i com a especialista universitari en Educació Infantil per la UNED el 1997. Participà en el procés d'experimentació del projecte de reforma del sistema educatiu 1984-1988 i col·laborar en l'elaboració del disseny curricular de l'àrea d'educació tecnològica per l'educació primària i tecnologia d'educació secundària. Amb una gran vocació i estima per l'educació, bona part de la seva dedicació professional s'ha formalitzat en la formació de professorat d'educació infantil, primari i secundari relacionada amb l'educació tecnològica i l'aplicació de les TIC integrades als currículums d'educació infantil, primari i secundari. Ha participat com a ponent en activitat de formació presencial en centres de professorat, jornades i congressos centrats en la temàtica de la incorporació de les TIC a l'àmbit de l'educació obligatòria. Així mateix, és autor de material didàctic per la formació del professorat en el camp de la innovació educativa i l'alfabetització digital. Actualment, en situació de jubilació voluntari, des de l'octubre del 2016, ha participat com a docent entrevistant en el documental Mestres, miren mestres, elaborat per l'UIP. En aquesta situació de jubilat, alterna l'activitat de tenir cura dels nets amb altres cafès relacionats amb l'activisme cultural. En aquest sentit, ha relacionat algunes col·laboracions per les diferents publicacions que han sorgit a partir de la troballa de papers de llengua. La seva col·laboració en el llibre nou, diari de l'expedició santanyinera al voltant de Mallorca, neix un exemple amb un estudi de contextualització històrico-social i cultural tant de personatges com de l'obra. Concretament, aquesta és la causa per la qual es pren d'aquí com a participant en aquest cicle de conferències. Bon vespre, Sebastià. Tenim la paraula. Bon vespre. Moltes gràcies. Gràcies. Bon vespre a tothom. Primer de tot, vull donar moltes gràcies per la vostra assistència i segurament també per la paciència que us heu de tenir durant aquesta horatge, com a molt de l'exposició. Si us ho veu, això no és funcionat. Gràcies, senyor Vidal, de la Cultura de l'Ajuntament de Santanyí, per la presentació tan acurada i que ho fem des de la persona. Hi ha algunes coses que heu comptat i jo ja no me'n record. Hi ha algunes que molt de que coneixen. No, no, gràcies, gràcies al director del Museu Marítim de Mallorca, el senyor Albert Forés, per haver-me convidat a fer aquestes xerrades. Jo faré els possibles per no ser ells confiança que són els partits. No puc estar tampoc a agrair-li així mateix l'esforç que fa, que realitza mà a mà amb el Sebastià Agustí Roer, i és la col·laboració d'altres persones, entitats i institucions, per fer realitat aquest projecte de commemoració del 75 aniversari de la volta a Mallorca amb el grup Sant Miguel, organitzada aquell any de 1899, per la colla del Real Grani Passador Lledó i membres de l'excursionista Santanyina. Tal com ha explicat el senyor Mateu Nadal, el motiu pel qual jo som aquí ara i agafa estorn en aquest cicle de conferències, després de l'excel·lent, precisament, exposició que feu el capità Jaume Ferrando, en versar sobre el glossari nàutic del diari de l'expedició,
Tinc que estar en el fet de la meva col·laboració en el llibre nou diari de l'expedició santanyinera al voltant de Mallorca, 1899, del vell editor. El títol de la conferència ja dona prou pistes de quina serà la temàtica. El que avui compartiré amb vostès està relacionat amb aquella col·laboració, en la qual vaig intentar fer una anàlisi dels documents trobats entre els papers de Can Clar. La meva pretensió fou aportar alguns elements per a la contextualització tant històrica com social i cultural d'aquell moment i fer una aproximació també, en la mesura del possible, al perfil dels protagonistes de l'experiència. En aquesta xerrada revifarem algunes d'aquelles idees per veure d'emmarcar l'experiència viscuda per aquells expedicionaris en el temps i en l'espai que els pertoca compartir, conèixer algun tret sobre els protagonistes i intuir els vincles que els lligaren per formalitzar i materialitzar el projecte. En aquella ocasió vaig optar per un títol una mica agosarat, Turistes mallorquins a la Mallorca finisicular, feixón de literatura de viatges en el diari de l'expedició santanyinera al voltant de Mallorca, juliol, agost de 1899. Avui, el títol triat no mostra tanta seguretat en catalogar els nou de la colla. El que pretenc amb aquesta xerrada és compartir amb tots vosaltres un grapat de dubtes que van sorgir ja en el moment d'elaborar la col·laboració i que he continuat revolcant per dins les butxaques fins al dia d'avui. Aquests dubtes o inquietuds se centren en dos aspectes concrets que seran un poc els eixos de que us contaré. D'una banda, les motivacions que es paranejaren aquells nou membres, aquells nou persones, a organitzar-se tal com ho feren per dur a terme l'expedició de la volta. I d'altra banda, les característiques de la crònica o diari del viatge, que en el fons és l'única cosa que tenim avui en dia entre les mans per poder parlar de tot el que parlem. Aquelles enratxes escrites a llapis, en la plegada trobada a Can Clar amb els altres documents de la volta, presenten trets evidents de textos de literatura memorialística, però també pens que mostren lligams interessants amb la literatura de viatges, tan característica d'aquells forans que arribaren a les illes durant tot el XIX i que fou l'embrió que donà a conèixer a gran part del món allò que va esdevenir conceptualitzat com el paradís. Tant en un aspecte com en l'altre ens du a les arrels del fenomen que és avui en dia el marxamo que duen ben enganxat a les illes, el turisme. Espero que durant l'exposició o al final les opinions i les vostres aportacions, públic tant per disposar com vosaltres, m'ajudeu a resoldre alguna d'aquestes qüestions que sorgiran. I si no ho feien, tampoc no passa res, que la realitat diuen que és multifactorial i no passa res tampoc per veure-la a poc i quan vulgui sortir. El meu primer contacte amb els papers de Can Clar es va produir ja fa força temps. Amb en Sebastià Agustí, fèiem, sempre quan parlem d'aquesta qüestió, fèiem esment, rememoram l'esguard i esposat de mossèn Miquel Clar, s'allà enlairada, en una foto del carnet de sometent, la primera vegada que dins una caixa de sabates vaig poder contemplar part de la paperassa. Però on vaig poder estudiar més cura la major part de la documentació fou durant els anys 2017 i 2018 per l'elaboració de l'estudi previ del Gran Golafre, publicat per Lleonard Montaner. La caricatura que ara teniu a la pantalla forma part de la portada d'aquest llibre. No són tots els tripulants del Sant Miguel, tot i que a dins l'al·legoria de la caricatura el Sant Miguel hi surt representant i hi ha part d'aquella tripulació. En aquella ocasió ja vàrem esbrinar la importància de donar a conèixer l'expedició dels nou de Santanyí precisament per molt d'aquests valors memorialístics de la crònica i altres documents que l'acompanyaven. En aquell temps, respecte de l'expedició, ja expressava algun dubte sobre la qüestió. Cit textualment, no sabem si els membres del Real Gremi de Sadolladors i socis en nombre de les excursionistes santanyinera han planificat l'expedició santanyinera al redor de Mallorca, com diuen ells, estaven amarats de l'esperit romàntic que havia mogut a il·lustres viatgers com George Sand, Jean-Baptiste Lorenz,
Gaston Bullier, o l'arxiduc Maximilià, a venir a Mallorca, tot cercant un paratge d'ensomni i les restes d'un passat medieval picat de runes àrabs. Del que podem estar segurs és de l'esment que hi posaren en la preparació del viatge. En un altre paràgraf dèiem «La volta a Mallorca en Llagut és un altre dels constructes culturals que aquell col·lectiu de Lletra Ferits realitzà i del que tornem a sentir-nos desitjosos d'omplir els buits d'informació que ens queden. Només el compliment de la promesa per part de Sebastià Drové d'una futura publicació del diari complet de l'expedició ens permetrà compartir l'experiència del viatge i analitzar-ho tot plegat des d'una perspectiva global. I deia, potser així puguem dissipar en part el dubte plantejat abans sobre l'evidència del mite romàntic per part dels nostres expedicionaris o si les seves expectatives estaven més lligades a la línia de progrés i modernització amb certa visió futurista i utilitària dels recursos paisatgístics de l'illa. Com podeu veure, en el 125 aniversari de la volta, les expectatives s'han vist satisfetes del tot. Tot i que el temps no en dona marge per tractar ni que sigui de fregada el context històric, social i cultural del moment, hi hem de dedicar unes paraules breus. Més que res perquè la varietat i el dinamisme de totes aquelles activitats socioculturals del gremi en resulta sorprenent avui en dia. Sobretot si volen comprendre-les en el context de la societat rural del mitjorn mallorquí de les darreres dècades del segle. A Espanya, el darrer quart del segle XIX va ser testimoni de grans convulsions socials, econòmiques i polítiques, amb la guerra colonial de 1898, que va acabar amb la derrota contra els Estats Units i la pèrdua de les colònies d'ultramar. Això va generar una profunda humiliació a la societat i una crítica intensa al govern. La premsa dels dies 27 i 28 de juliol, observada aquí, quan els nou iniciaren la singladura, recollia precisament gestions per recuperar els presoners espanyols a les Filipines. O, i es posaven crítiques ferotges a uns pressupostos que no satisfeien de cap de les maneres ni esperances ni expectatives dels ciutadans. La crisi econòmica va ser especialment greu a Mallorca, on la filoxera, a partir d'anys abans, el 1891, va desbastar les vinyes, va enfonsar les exportacions de vi. I, a més, la fi de la guerra va tancar els mercats els productes industrials i agrícoles de les illes. Varen empitjorar-se les desigualtats socials i se va provocar una onada de migració molt potent. Ho coneixem perfectament, això, perquè la majoria de nosaltres tenim algun familiar que va de emigrar normalment a l'Argentina o a alguns altres punts d'Amèrica. Les crítiques de les polítiques governamentals es van manifestar en protestes, vagues i manifestacions. D'altra banda, però, el moviment de la Renaixença va produir un panorama cultural interessantíssim, tot i que l'impacte limitat a un sector intel·lectual. Compartint característiques comunes entre territoris de part de catalana, es va veure influït pel romanticisme, el realisme, el naturalisme, entre 1830 i 1890. Després tot es dissolgué en aquella corrent del modernisme durant la darrera dècada del segle XIX. La realitat social de les illes va obrir les portes al romanticisme a partir de 1840 amb figures com Josep Maria Cuadrado, Tomàs Aguiló i Marià Aguiló, però el moviment va mostrar una fragilitat respecte en el que era el Principat. En Miquel dels Sants Oliver, figura capdalt en aquesta qüestió, va criticar aquell recorregut aparentment poc fructuós en una col·lecció d'articles publicat entre 1891 i 1894. Més tard va ratificar i va celebrar l'obra d'escriptors consagrats com Alcover i Costa i la saba nova de la literatura mallorquina. Oliver va expressar la seva preocupació pel desequilibri entre la intel·lectualitat activa, la que anava en Llagut, i la ignorància general de la població. Però es va mostrar optimista sobre el reconeixement del català com a llengua poètica i artística. Des de diverses plataformes periodístiques va abocar per una proposta regionalista, modernista, per transformar la Mallorca finisecular en una societat més pròspera
i conscient de la seva identitat. Tot aquest trànsit de la Renaixença cap al modernisme renovador va posar èmfasi en la recuperació de l'idioma i la cultura autòctones com a pilars per modernitzar la societat mallorquina. El Real Gremi va ser una força regeneracionista en aquest cas, però, a parer meu, des d'una perspectiva molt particular, on aquell espectre ampli d'activitats socioculturals que varen promoure anaven molt amarades de trets satírics, costumistes, humorístics i populars que alhora que entretenien, pens que l'avorriment dels seus promotors possiblement contribuïren en alguna mesura a superar l'analfabetisme dominant i a arribar a un públic més ampli. Bé, sembla que tot devia començar aquí. La posada de Can Clar fou el centre neuràlgic de la planificació del viatge, com ho fou en altres tantes de les manifestacions i corolles lletraferides, i sobretot gastronòmiques, del Real Gremi i l'excursionista santiguinera. La voluntat d'assegurar l'èxit de l'expedició quedà clara en el document que fa de repartiment de responsabilitats i pressupost de tot el projecte. Suposant que escrita per mossèn Miquel Clar, aquest acte argumenta la necessitat d'un corpus de responsabilitats per garantir el bé comú de l'expedició. Amb una redacció creativa i plena d'ironia, Clar descriu els càrrecs assignats, comparant-los amb la construcció d'una casa sòlida i ben feta. L'acte assigna 11 responsabilitats. El comodor, etcètera, el bosser, el cronista, el reboster, etc. El càrrec de memorialista, que també el van posar, que hauria d'escriure cartes informant de les famílies, va ser l'únic que al final no se va assignar. En aquest document que veus a la pantalla, se reflecteix molt bé aquella creativitat de mossèn Miquel Clar, la seva retòrica, i com va donar forma al projecte, resaltant la importància de cada funció per assegurar l'èxit de l'expedició i el bé comú dels expedicionaris. Molt de reconèixer que hi va dedicar unes energies especials per alguna cosa que, en principi, no era tan necessària. Aquest caràcter, aquesta manera de fer les coses, era característica de la majoria dels membres del Real Gremi. Ells varen existir com a grup, com a Real Gremi de Sadolladors de Santanyí, entre 1886 i 1910, sota un cert lideratge de mossèn Miquel Clar, el cronista, i en Llorenç Bonet, el bosser. Hi ha dues fotografies de mossèn Miquel Clar, una de jovenet més o manco a l'edat en què se va fer l'expedició i l'altra és aquella que sortia de la caixa de sabates amb la cella alçada, més negre i gris, tot cap a un costat. Mossèn Miquel Clar, 1865-1932, un capellà nascut en el Llogaret de Llombàs, fou un líder carismàtic i dinamitzador indiscutible del Real Gremi. Conegut entre els components de la colla lletraferida per múltiples pseudònims, el Teri Bocat de Pipa, Pantaleón Platillo, Gomedi Carguilla, Mestre Pep Fanguellina, fou un dels més importants i eficaços col·laboradors de mossèn Antoni Maria Alcover, de qui era bon amic per al diccionari català-valencià-balear. I va defensar la postura del canonge de Santa Sisga pel que fa a la llengua catalana. I, a més, el va defensar també amb alguna altra croada vehiculada mitjançant el setmanari manacorí l'Aurora. El seu tarannà, peculiar sentit de l'humor, la seva visió pragmàtica, eclàctica i una forta dedicació pastoral el van fer un personatge únic, difícil de catalogar i sovint bastant incomprès pels seus contemporanis. Dit en veu baixa, perquè és una opinió molt personal meva, jo crec que el tret més definidor de la psicologia de Miquel Clar, ja dic que és el meu pare, fou precisament un pragmatisme existencial i una capacitat de reconduir i transformar el seu univers mental, les idees, les teories, els sistemes simbòlics, amb un cert matís romàntic
i un punt bastant fort d'absolutisme amb fets i obres concretes a la realitat quotidiana d'aquella ruralia pagesa, de Call Vermell que tenia en el Llombàs i que el tenia a ell com el bisbe del Llombàs. En Llorenç Bonet, que utilitzava entre els membres del gremi noms com Rigoberto Romeny de Flors, Soberno Potentelat, Toni Desenat i Curot Oll d'Aram, que era molt impressionant d'àlies, fou un advocat i polític santanyiner que compartia amb clar la passió per la literatura i la cultura. Era molt amic del mossèn, això està ben demostrat, i també cooperar com a defensor actiu de la llengua i la cultura catalanes en el projecte del Diccionari Català-Valencià-Balear i, a més, participar en el primer congrés de la llengua catalana. També va contribuir a la fundació d'organitzacions locals diferents en diferents projectes de modernització econòmica d'aquí, de la contrada, a part que fou balda de Santanyí. La seva amistat en clar es va plasmar en nombroses col·laboracions amb projectes culturals i junts van liderar l'expedició al voltant de Mallorca el 1892. La resta de membres incluïen el patró, en Jaume Antic, coneixien com en Cavallot, que va exercir l'autoritat material. Hi havia també en Colau Clar, germà d'en Jaume Antoni Clar, que era el comodor de l'expedició, en Marc Vidal, el reboster, el més jove dels expedicionaris. En Marc Vidal va néixer a Cuba, segurament una contrada de Mallarí o la regió de per allà. Son pare va decidir traslladar-se a Mallorca amb la família perquè en Marc pogués cursar els estudis de batxillerat a Manacor. I pensam, o pens, que en Marc degué formar una terna d'amistat coral amb el cronista i el bosser, en Llorenç. Si atenem a la correspondència mantinguda entre mossèn Miquel Clar i mossèn Antoni Maria Alcobé, quan gestionaven tot el projecte de la tasca monumental del diccionari. Hi havia altres expedicionaris, com en Gabriel Mora, en Pere Bordó i en Lluc Clar. No està molt clar a vegades qui és que en un moment determinat està de Montellagut, però sempre, si sumam, el nombre ens dona 9. Tot i la poca informació que es pot recuperar de la crònica, pensant que l'expedició va ser una manifestació dels vincles d'amistat entre aquests homes. I la seva narrativa revela el desig de revitalitzar la cultura local, amb humor, creativitat, ironia, però reflectint sobretot una diversitat impressionant en quant a personalitat i interessos i motivacions. Per això, si parlant de motivacions, si volem treure's entrellat de tot i que sigui de manera només hipotètica, han de fer una aproximació a les diferents possibilitats. L'interès dels expedicionaris per fer la volta a Mallorca en llegut de 1899 tornen-se molts, però si els agrupam d'alguna manera podem veure que hi ha la possibilitat d'un redescobriment de l'illa. L'expedició podria tenir com a objectiu redescobrir certs paisatges. Jo diria que descobrir-los. Estan parlant de finals del 19. Les diligències per anar de ciutat la Porta Pintada, la plaça de la Porta Pintada o la plaça de Sant Antoni, en els primers pobles del Pla de Mallorca, se trobaven entre 6 i 8 hores. Per tant, més que redescobrir, seria descobrir. Cal dir que hi havia tota una influència del moviment de la Renaixença que cercava precisament reafirmar aquesta identitat de la cultura local. Un altre eix seria aquella aventura i que m'agradaria, que era característica especial del gremi de sedolladors i excursionistes santanyinera. Compartien una experiència única entre ells i això ho podeu trobar en qualsevol de les publicacions que han anat sorgint del paper de Can Clar. Modernització i turisme. Hem de tenir present que, influenciats per la fervescència de la societat finisecular, l'expedició reflectia una fascinació per l'incipient fenomen turístic i la modernització, alhora que cercava una visió utilitària del recurs natural de l'illa. Com ja hem comentat abans, Miquel dels Sants Oliver havia esperonejat des de les pàgines de l'Almudaina els polítics, intel·lectuals i empresaris amb les seves idees. Just tres anys després de la volta, en Bartomeu Amengual, Flancher, amplificava aquest missatge dels Sants Oliver
amb la seva obra La indústria de los forasteros, amb un interessant pròleg, per cert, de Joan Alcover. I Enric Alsamora, ja l'any 1905, 5 anys després, creà i fou presidir el Foment de Turisme de Mallorca. No accedirem en el vídeo per molta qüestió de connectivitat, però vos, a més d'una qualitat d'imatge ínfima, perquè està fet a posta per això, però si teniu oportunitat de veure aquest vídeo de commemoració dels 100 anys del Foment de Turisme, el text oral que se conta, conta molt bé aquesta transició de tant de segles com també de models a l'hora de veure aquesta, diguem-ne, diferència entre el tipus de turisme que havíem tingut durant el 19 i allò que ja fava embrancida a principis del 20. Commemoració i simbolisme. La planificació, tota l'organització del viatge sembla tenir un caràcter commemoratiu propi, intern, simbòlic. Contura era que per ells marcaven el final d'una època, que enviàvem de segle, i n'iniciaven una altra, amb l'esperança que, evidentment, fos millor. Tenim en compte que estan parlant de persones benestants, de persones acabalades, de persones culturalment actives i potents, però que també veien que la situació en aquell moment, a final de segle, en aquella Mallorca, era desastrosa. Per tant, les esperances hi havien de ser. I d'alguna manera també viure-les d'una manera el més alegre possible, crec que tenia molt a veure també a l'hora d'organitzar la pròpia volta. Documentació, relat, crònica literària, literatura de viatges, taules ben cuites. La teulada corona l'obra, deia el document que va planificar tot el projecte. És el seu acabatall. Aquesta passejada no ha de quedar així, ha de viure més que nosaltres, com ho hem de fer. Aquí va la crònica. La crònica que immortalitza els fets, que escriu amb lletres de pedra marbre les gestes dels homes, que fixa de manera perdurable les heroïcitats dels valents. Aquesta empresa nostra, qui ha de ser el cronista? Miquel Clar. Pensant que foren aquestes les motivacions que, combinades, impulsaren els expedicionaris a embarcar-se en aquella volta a Mallorca. Fos com fos, és el resultat el que ens importa. I és evident que va esdevenir una aventura força significativa per a ells i un testimoni del seu temps per a nosaltres. Un testimoni que ens ha arribat a través de la crònica. La crònica. El document més emblemàtic és el que recull la crònica de l'expedició santanyinera escrit per mossèn Miquel Clar. Són 22 quadernats de 4 pàgines, cada un, numerats de segon el 22, mos falta el tercer i el quart és doble, no és que sigui duplicat, sinó que hi ha doble fulls. Encara que el test va quedar interromput al final del quadern 22, les evidències suggereixen que el viatge va continuar fins a Palma i hi ha fragments addicionals que descriuen la continuació de la travessia. Escrita a mà, amb una cal·ligrafia força consistent, aquesta crònica inclou un total de 88 pàgines. El llenguatge és col·loquial en general, però ja veurem que s'adapta a diversos registres segons la descripció o l'argument. El text està escrit en català prenormatiu amb unes característiques de dialecte del dialecte mallorquí del català i algunes interferències, bastantes, de fet, lingüístiques del castellà. L'estil de Clar contrasta amb el bilingüisme típic de la Renaixença, ja que ell opta per fer la prosa en català. Normalment, el que es feia en català, dins el format del bilingüisme, era la part poètica, mentre que la prosa solia expressar-se en castellà. El diari utilitza el format de dietari. Hi ha un encapçalament de data per cada tram temporal i descriu el viatge a través de la costa mallorquina amb un estil que cerca capturar detalls anecdòtics, per una banda,
i sobretot també ets emocionat de l'aventura. Ja he dit que la crònica té un gran valor testimonial, la informació geogràfica, històrica i econòmica que ens ofereix, però també perquè reflecteix la vida i les experiències d'aquell grup de persones a bord del llaüt Sant Miguel aquell estiu de 1899. I crec que té una certa significació com a literatura de viatges escrita des d'una perspectiva autòctona, la d'aquí, oferint una visió diferent dels molts viatgers estrangers que també van escriure sobre l'arxipèlag Balear. Jo crec que Miquel Cano va pretendre crear cap guia de viatges, sinó que va proporcionar una narrativa amb una vessant íntima que ens ofereix una perspectiva única sobre el viatge i la societat mallorquina fins i secular. Però alhora era conscient del rol que jugaven quan interactuaven amb els habitants de cada un dels indrets que visitaven, amb una autodescripció que en fa d'ells mateixos com a turistes. I des d'aquesta perspectiva, el document es converteix en una peça important per ajudar a comprendre un moment de transició important per al futur cultural, social i econòmic de l'illa. Penseu que només faltaven un parell d'anys, en aquest cas eren dos, perquè en Santiago Rusiñol, entre l'any 1901 i 1903 que va passar per Mallorca, etiquetàs l'illa com, ho va fer en castellà, la isla de la calma, i la comparés amb aquella Arcàdia feliç, amb el paradís. En tota probabilitat, mossèn Miquel Cano no va escriure la crònica que ens ha arribat a les mans en aquesta plegueta esbrogueïda durant els dies concrets del viatge. Jo no el veig aferrant-se a la borda del llaüt intentant escriure les notes. Les notes segur que sí que els devia prendre. De ben segur els va prendre. Com ho devien fer també algun dels seus altres companys d'expedició. A més de les proves directes, com són alguns dels papers trobats amb aquestes notes escrites, que veig ara a la pantalla, la informació complementària i la documentació afegida a la redacció del diari per a descriure els llocs i els fets en dona pistes i evidències en aquest sentit. Tot apunta que, una vegada ja a la seva llar, d'on vas, assegut a la taula del seu escriptori, donar forma en els text que tenim avui entre mans i que en alguns aspectes pareix que s'emmolda amb alguns cànons de la literatura de viatges que tant havia proliferat a la darrera meitat del XIX. Però, sobretot, escrit per plomes foranes a l'illa. Durant tot el segle XIX, les Illes Balears van ser un destí molt atractiu per als viatgers hereus del Gran Tour, que cercaven aventures, terres exòtiques, i li donaven una ullada sobre aquells aspectes de la història del lloc que visitaven. Clar, el caràcter insular de l'arxipèlag genera una sensació de satisfacció per al viatger perquè permet poder copsar tota l'illa. També tenia la dificultat que la barrera marina de la mà no deixava arribar tant de viatgers com podia passar en altres llocs. Ara no tenim temps per donar un repàs exhaustiu a tot això. Hi ha una sèrie de llibres que van ser consultats quan van accedir a la crònica i després, si voleu pegar-los una ullada, ho podeu fer. El que sí és el que és molt important és que aquestes cròniques dels viatgers forans contribuint a crear una determinada imatge de les illes. Per a comprendre com hem arribat a la situació turística actual, per tant, a ser el que som avui dia socialment, econòmicament i cultural, res millor que fixar-nos precisament en com es crea aquella imatge, que també segur va influir en la manera en què el cronista va redactar la seva narració de la volta. Al respecte de la literatura de viatges, en Fiol Guiscafré comenta que la bibliografia balear de viatges és d'una riquesa i abundància espectaculars i molts d'altres viatgers per l'arxipèlag varen preservar les seves memòries de l'oblit mitjançant la lletra impresa. A continuació d'aquest comentari, fa un llistat de més d'una quarantena d'autors que també hi digueren la seva entre l'any 1800 i l'any 1898. Just l'any vinent, mossèn Miquel Clar redactar el manuscrit de la crònica que ens ocupa. Pot ser, no sé, si el manuscrit hagués pogut trasplantar-se al moll de la lletra impresa en aquell temps, segurament
avui en dia, en Fiol Guiscafré hagués merescut fer un comentari de la crònica com a literatura de viatges. Però aquesta literatura sovint presentava errors, de descripcions geogràfiques, i copiava la informació dels historiadors que hi havia aquí i ho feia d'una manera parcial o sectària. Tant d'una manera com de l'altra, no podem deixar de tenir en compte que tota aquesta literatura de viatges va conformar aquesta imatge de l'arxipèlag. Precisament, segons, ara que deia la imatge, segons Joan Miquel Fiol Guiscafré, els tres llibres de viatge més importants de l'època són The Balearic Island, d'en Charleston Bidwell, l'únic que realment és de viatges, Un hivern a Mallorca, d'en George Sand, i El dia balearen de l'arxiduc Lluís Salvador. Aquestes obres ofereixen una visió única de l'arxipèlag i es consideren referències fonamentals per a la literatura de viatges de la zona. N'hi va haver d'altres que també hi varen contribuir, evidentment, però aquests tres, d'alguna manera, encapçalen aquesta llista d'autors que serviren per estructurar una determinada visió de què era l'arxipèlag i, sobretot, Mallorca. La que possiblement va tenir més rellevància dins Europa va ser precisament un hivern a Mallorca, de George Sand. Aquella visió romàntica i melancòlica que va criticar la societat mallorquina fins a en els darrers extrems, per la seva ignorància, la seva submissió, va ser precisament el millor catàleg per atreure els viatgers forans cap a la illa. En canvi, Dia Balearen, de l'arxiduc Lluís Salvador, va ser una obra exhaustiva que va descriure els paisatges, els costums de l'illa, i va tenir una importància important a dins la pròpia regió, a dins dels propis mallorquins, i sobretot dins la intel·lectualitat mallorquina d'aquell temps. Fou precisament una obra admirada per mossèn Miquel Clà i bona mostra de l'atracció que despertava tot allò que relaciona amb l'arxiduc als moments que el Sant Miguel navegava paral·lel a la costa de la Serra de Tramuntana, just passat la foradada. Mossèn Miquel a la crònica ho descrivia així. I després de tres tombades a les dues i tres quarts, som davant Miramar. Quan encara el capità no ha acabat de fer la sesta, el panorama ha canviat per complet. Per així, ja no se troben aquells penyalars de Davés Formentor i la Calobra. Són així mateix regulars, però tenen tombats poblats d'oliveres i pinar, com aquest de l'arxiduc, que és grandiosíssim. Aquí, l'expedició havia de davallar, perquè si hi ha dins Mallorca una cosa digna per a tots conceptes de s'admirada per tots aquells que se passegen per veure món, serà, evidentment, aquests vells paratges. Més enamorat no n'hi podria estar. Precisament, ja a finals des de nou, la societat mallorquina va començar a reconèixer el potencial del turisme. En Pere Alcántara Penya, l'editorial Pons, en Miquel Capó, en Ensenyat, van publicar guies de viatges per promocionar les illes. Recordem com des de l'Almudaina, Miquel de Sants Oliver va defensar-se la necessitat de millorar les infraestructures i ampliar serveis per convertir Mallorca en una destinació turística moderna. I per tant, també defensant alhora la identitat cultural local. Sigui com sigui, Miquel Clà va etiquetar el seu grup d'expedicionaris com a turistes, posant el comentari en boca del balde del Cudi. Havien tingut un problema en el moll a l'hora de mostrar la documentació a la duana d'esport i van intentar que el balde del Cudi mediés per arreglar-ho. Quan van anar a veure l'or, cita textualment, encetam l'assumpte i mos contestà que ja estava enterat de tot. Érem una expedició de turistes que anava recorregant la costa, diu a la crònica. Bé, de tot plegat, podem assegurar que en tot cas el seu viatge representa una fita especialment interessant.
especialment per a nosaltres, també, perquè, d'alguna manera, comparant amb la literatura dels viatgers forans, la seva era una perspectiva des dels ulls i les aspiracions dels mallorquins de l'època. Bé, anem a veure. Què és la crònica? La crònica no és més que un recull d'imatges i anècdotes, com la majoria dels diaris de viatge o els diaris personals en qualsevol circumstància. Llavors, Miquel Clar, què ha fet? Ens ha obsequiat amb un teixit de records i relats en què es combinen imatges, anècdotes. Avui en dia és molt fàcil. Les imatges se capturen en els sentits i pum, tot d'una passen a ser registres digitals instantanis. I les anècdotes queden enregistrades en vídeo, so, pujades immediatament a les xarxes socials. El cronista, això és important, només tenia paper i llapis per relatar el que feien i veien durant l'expedició. La seva habilitat narrativa ens permet llegir el diari de l'expedició i imaginar el viatge com si fos el nostre pla. Aquesta visió del que feien els nostres expedicionaris fa un salt en el temps i ens ho apropiem precisament perquè ha estat meticulosament capturat en paraules. Si llegiu la crònica amb tranquil·litat, podreu veure com aquesta capacitat l'expressava clarament el cronista. Diu la crònica aquell dia. Al matí del dit dia, 26 de juliol, els mariners tots sols passaren el lleut aparellat del tot des de la cala a cala Santanyí. Els expedicionaris parteixen de la vila de Bel l'estret del capvespre amb tres carros carregats de municions de soca i de pallets. Això és, de manta, pell i coixí per a cada un, a més de bolets, maletes, espardenyes i capell de pau. La descarregada de tal cabal a sa cala és l'admiració d'una immensa multitud de banyistes, de tota classe, homes i dones, mulls i cavalls, que ignoren la majoria de la nostra expedició. Creuen alguns que es tracta de partir cap a Barcelona, o qui sap, tal volta a algun punt de l'estranger. I quan ja la cosa estava a punt, comenta. Fa una nit hermosíssima i en tota la volta del cel no hi ha cap boireta ni una. Un cop sopats, comença a entrar o a despertar-se l'embat de terra i creguem patró que el que convenia era tocar el dos tot d'una, sense obstacle que pogués anar-se'n a dormir qui volgués. Passàrem a pas contentat per davant tota la ribera que hi ha des de Cala Santanyí fins a Samarador i Porto Petra. La nit hermosíssima va fer que l'embat inflés veles, salparen amb pesos per aquell terral nocturn i el viatge ja havia començat. La primera etapa de l'expedició santanyinera, anem a veure anècdotes, anem a veure imatges, va acabar en el port de Manacor amb una visita a les coves del Drac. Aquelles formacions calcàries il·luminades en llums de petroli o magnèsia van captivar el cronista Mossèn Miquel Clar. Va relatar les impressions que li generaven les imatges que reflectien en els llacs subterranis amb una llista de noms que donaven personalitat a cada cop. D'això ja m'on parlarà l'amic Cosme Aguiló a la seva conferència. Per tant, avançarem aviat. Les coves del Drac han estat conegudes des de temps antics. Ja en el segle XIX, el Xidut Lluís Salvador i en Gaston Bullier van fomentar la seva imatge romàntica. L'espeleòleg, en Martel, finançat per l'Arxiduc, va descobrir el llac Miramar, avui conegut com Llac Martel, una de les masses d'aigua més subterrània i més gran del món. Clar va descriure, perquè veieu de quina manera s'enfrontava Clar a intentar capturar amb paraules aquelles imatges i traslladar-les posteriorment a través del temps. Deia que, clar, va descriure detalladament cada formació càrstica. A través de la seva narrativa ens permet veure el contrast, per exemple, entre la llum i l'ombra que feia ressaltar cada estalactita i estalagmita. En Santiago Rusiñol, escriptor, poeta, va descriure el mateix paisatge en el seu dietari L'illa de la calma, l'any 1905. Va dibuixar, en paraules, una imatge mística, també, del llac Martel,
on les estalagmites semblaven estar cobertes per un cristall sedós, reflectint la quietud i el misteri d'un estany que dorm des de fa segles. Aquestes dues cròniques ens proporcionen aquest relat viu i atemporal de les coves del drac. Llegiré una petita ressenya perquè veieu les descripcions que em fa cadascú. Diu mossèn Clar: paraula que supera a bellesa a tot el que hi ha fins aquí és el banyo de la reina Esther. Aquí el guia torna a cremar fil de l'ambre cuya color produir una llum verdosa que combina amb la verdor de les aigües fa que allò pareixi un cel. Del sòtil es desprenen més de mil de punxes llarguíssimes, unes llargues, altres curtes, totes fines, que no poden pus. Contemplant aquest llac, un no sap què vol. Crema, no sap que són tal i tanta a la seva perfecció i riquesa. Diu Santiago Rusiñol: aquell llac té un misteri que no hi ha paraules per descriure. És un estany que dorm, ja fa segles, allà en el fons de la terra. Un estany quiet com la mort. Aquella aigua, que mai no s'ha mogut, no té un plec ni una irrigació. A baix, com en llit d'argent, s'hi veuen les estalagmites, com guardades dins un cristall. I és tan sedós aquell cristall que sent desig de dormir-me a dintre. La crònica perd una part del seu document i mos falta un espai tant dins les coves del drac com les coves d'Artà. Sigui com sigui, d'alguna manera, sabeu que varen passar estones de molt llarga encalmada. Fins i tot, entre el viatge i l'altre, en Miquel Clar descriu a la gent que ja estava cansada de no avançar com més tossuts que un calàput punyent. Mos falta, ja dic, una part d'aquesta travessia. I la crònica ja continua a l'interior de les coves. A les coves d'Artà, precisament, a prop de l'embarcador de Canyamel, que és una cavitat monumental amb una entrada de 35 metres sobre el nivell de la mà, l'arxiduc Lluís Salvador, precisament, en una visita anterior ja em va descriure aquesta entrada com a del tot impressionant. I ja que la crònica no recull aquesta arribada, ens rematem a les paraules de l'arxiduc. A dins les coves, guiats per segurament un tal Climent Grau Alsina, que vam poder parlar amb un seu renebot, se manté fidel aquesta descripció amb estalactites úniques. Ell va narrar, entre altres coses, una de les anècdotes humorístiques que són freqüents també a la crònica en molts moments. Va narrar una anècdota que ell anomena la de les grapades negres, provocades per sutge d'un de petroli que deixaven a la roca i que els expedicionaris agafaven en la mà i traslladaven, anant en fil un darrere l'altre, a la camia de l'altre, i li deixaven les empremtes de la mà ben pintadetes damunt la roba. Això va produir, ara imagineu-vos, el mossèn Miquel Clar ho descriu fil per randa, imagineu-vos el capità de l'expedició damunt una roca, una pedra que hi ha en el que les coves de tal li diuen escot de l'infern, fent un sermó moralitzant a tota l'expedició en pla jocós, en pla satíric, en pla de broma total, per donar-se gran renyada i demostrar que l'autoritat era ell el capità. Sembla que la seva quimia era la més pintada de totes. En sortir de les coves, els expedicionaris van signar llibres de signatures. El llibre de signatures de les coves és una col·lecció d'exemplars físics i en el seu cas els va tocar a es que anava entre l'any 1898 i l'any 1904. El llibre precisament està encapçalat per un dibuix d'en Fausto Morell dedicat a el turista. Si mirava el dibuix, veureu que els tòpics típics són potents culturalment i se transmeten amb facilitat.
Els expedicionaris no se van conformar a deixar les seves signatures i completaren el full amb una glosa una mica desbaratada. Tant la glosa com les signatures, fins i tot amb el segell dibuixat del Real Gremi, són una prova i testimoni de l'experiència viscuda a les coves d'Artà i demostren de manera fefaent que el manco per les coves hi passaran. Hi ha una persona, el manco una, estimada, que no ho tenia tan clar. De Canyamel al Cudi. Farem una mica de via perquè les descripcions són llargues. A més, en aquesta etapa hi va haver molta problemàtica. El més important, possiblement, fou la visita que realitzaren en el castell i, a més, els preceptes d'escoltar missa eren importants i, per tant, tots havien d'escoltar missa. Quan varen arribar de cada ratjada se va fer de nit, el cronista va comparar aquell garet amb l'esport de fa de nits, és interessant també aquesta comparació, i l'endemà el grup va assistir a missa a la capella del castell de Cap de Pere. El Sant Miquel Clà va relatar les seves observacions sobre les palmeretes aquelles, les capelles, detalls com les figueres de Moro, tot allò que a ell li interessava, tot allò que ell coneixia, tot allò de què ell en podia parlar, en feia una llarga descripció. D'aquelles qüestions que tenen més de tipus estratègic o de tipus geogràfic, en passava bastant. Captava els moments emocionals, captava allò que construïa les relacions entre el grup i de la resta no en parlava tant. Finalment, vàrem haver de tornar darrere perquè vàrem partir cap al Cudi, però la calmada va ser tan grossa, i era diumenge, i no podien oir missa, i no va quedar altre mai que retornar una altra vegada i a cada ratjada i vàrem escoltar missa a la capella d'allà. Aquesta capella avui en dia ja no existeix. Va ser bocada per aixecar la nova iglesia. Finalment, amb el vent favorable, van arribar a l'esport del Cudi. Allà el cronista va relatar els problemes que tingueren per lliurar la documentació, que us he parlat, de l'embarcació de les autoritats portuàries. L'endemà, els expedicionaris van repartir en grups, van anar a comprar per el Cudi, i l'altre va a la Bufera, a la cova de Sant Martí, les màquines hidràuliques de vapor de la resta de la companyia anglesa de la New Mallorca Land Corporation. Tot això ho descriuen breument. Però l'anècdota curiosa, l'anècdota interessant, i que ara la vos trellat a vosaltres, probablement si m'on no pareu treure el dubte i que va anar revolcant durant moltíssim temps, l'anècdota curiosa d'ell la va donar el capità Jaume Cavallot i en Lluc Pla, que per la vist van anar a fer un recorregut pel poble i van conèixer unes joves del poble i van gastar un real. Comprant una, dit tal com ho descriuen ells, una cuerda para la minguela. O una cuerda para la minguela. No sabem si els dos puntets damunt són dues quicarades de mosca, dos forats de paper o què. Encara molt demanem que és la minguela. Si algú ho sap, anem-nos a dir-ho. 1 d'agost. El Sant Miquel Clà va escriure sobre el paisatge que va veure des de Sant Miquel navegant cap a l'Escap Pinar. La seva descripció detallada va complementar la que va oferir en Grasset ja l'any 1807. En Grasset era molt més fred a l'hora de descriure les coses que fonamentalment eren prendre notes com un espió de Napoleó. Però el cronista nostre va pintar una imatge clara del recorregut per la costa, destacant la punta de la torre, la farola sobre una petita illa i el cap del Pinar que divideix les badies del Cudi i Pallensa. La travessia va continuar fins al penyal de Formentor, on es van trobar davant del far només a 15 passes de distància del cronista. La imponent imatge del penyal va inspirar els expedicionaris a recitar el poema de Miquel Costa i Llobera, abocant la lluita entre el pi i les ventades. Degueren estar una estona llarga, diuen així, cercant el famós pi, però no el van trobar.
Això sí, van recitar la poesia en grup, mentre el Sant Miquel navegava al llarg de la costa de Tramuntana. Mossèn Miquel va transcriure la primera estrofa en el seu diari i, si us fixeu, va trastocar el darrer vers amb una espècie de glosa d'aquestes desbaratades tan pròpies de les que feia el grup a les seves, a les, en els seus saraus. Clar, a mesura que s'acostava la posta del sol, la successió d'imatges van cedir pas en el pragmatisme del mossèn i va dir: deix de fer la crònica en aquests moments perquè ja és hora d'anar a sopar. L'alba següent els va portar novament a la mar dirigint-se cap a la Calobra. Van navegar tranquil·lament per la badia i van trobar al fi una barca d'esbarjo que els va poder encaminar cap al torrent de Parells, que estava amagat darrere el morro de la vaca. A la crònica se reprodueix el diàleg mantingut entre el mossèn, els tripulants del Sant Miguel i el bot d'esbarjo, que eren uns sollerics. És curiós que el capellà Clar, quan reprodueix els diàlegs entre els sollerics i ells, transcriu d'alguna manera la parla sollerica i l'intenta reproduir cada vegada, diferenciant el que diuen els santanyiners de així com ho diuen els sollerics. Bé, quatre d'ells, inclòs el cronista, van agafar el botet que duen de remolc i se'n van anar a fer una exploració pel torrent de Parells, descrivint les formacions rocoses, els paisatges en detall. Van carregar feixos de llenya per dur cap a fer foc, per dur-los una altra vegada cap a la platja, però la travessia no va ser gens fàcil. Evidentment, les frases que diu el cronista carregat de llenya entre pedra i pedra, voltant per dins el torrent, diu que no se va rompre l'entrecuix de verdader miracle. Quan van arribar a la platja, però, se van trobar que el bot no hi era i no hi havia ningú. Clar, el bot els havien pres els altres i els havien amagat. D'aquesta manera, ho van passar una estona malament, fins que, evidentment, els varen espantar sortint de darrere el macà que hi havia per allà. Clar, ells en aquells moments varen demanar disculpes i varen dir, bueno, en compensació vos duim llenya. Quan varen encendre la llenya estava humida, va fer una fumassa i se va muntar tot un sarau també allà important. Com podeu veure, tota la crònica inclou moltíssimes d'aquestes anècdotes de tipus humorístic que defineixen els tipus d'equilibris de relació entre les persones del grup. Ja quan era sola baixa, varen decidir sortir cap a Solla i varen deixar en el torrent de Parells un conegut del pare del capità, en Cavallot, que se coneixien precisament perquè segurament havien estat tractant algun negoci de gènere entre ells per aquelles costes. Concretament, durant la travessia, hi havia un sol molt fort, conta mossèn Miquel que els expedicionaris intentaven trobar sombra allà on podien, entre la vela, entre les quatre teles que hi havia per allà, però el capità, molt polissó, anava canviant lleugerament el rumb, de tal manera que ells no se'n donaven i, mig becant a damunt la coberta, se socorraven fins que tornaven a canviar-se de puesto. Això va ser una cosa constant durant aquest viatge cap a Solla. Cap a les dues o les tres de la tarda van divisar el port de Solla i la notícia va causar una gran emoció entre els expedicionaris. Van despertar immediatament, mossèn Clar va cridar: som a Solla ja. Allò era una cosa vital per ell. Precisament, una de les coses que també aquí, just entrant en l'esport de Solla, és interessant, és que durant tota la crònica sembla com si el cronista volgués complir en tots els deures d'un cronista d'un viatge, donant detalls absolutament de tot allò que ell creu que se n'ha de donar.
Dóna poca informació, per exemple, sobre els mariners, només n'anomena algun en un moment determinat, i és precisament en aquest moment en què se posen a descriure classes de peixos grandàries perquè un dels mariners havia vist un peix mular a l'entrada del port. Aquest tipus de bescanvi entre somós, les anècdotes, i altres moments en què volia donar dades científiques relativament precises, és també una de les característiques generals de la crònica. Quan mossèn Clar va arribar a Sóller i va travessar la bocana, va quedar completament captivat per la bellesa de Sóller. Des d'aquell moment, nosaltres deiem que la crònica deixa de ser crònica del viatge i se va convertir en un panegíric de la ciutat, de la vall, d'esport. Aquelles descripcions es van tornar molt més precises i van estar més plenes d'adjectius, admiratius, per les muntanyes, les finques, els hortets, els tarongerars, les cases, carrers, etc. Tot era hermosíssim. Però també, coneixent mossèn Miquel, havia de criticar alguna cosa. Concretament, em va criticar dues de manera forta i potent. Una d'elles va ser la casa consistorial. Com és possible que una ciutat com Sóller, d'aquella bellesa, d'aquella potència, tingués una baldia com la que tenia, comparada amb el palauet que s'estaven construint aquí a Santanyí? En aquell temps s'estava precisament construint la sala tal com la coneixem. Si llegiu la crònica amb més precisió, veureu que adjectiva de manera punyent els polítics de Santanyí precisament a l'hora de fer-se espadola. L'altra cosa que va criticar va ser, i amb això ell en devia ser expert, la trona de l'Església. Va trobar que tampoc no estava a la categoria que havia d'estar una trona d'una església d'una ciutat com la. Una altra de les coses interessants que conta el capellà va ser una trobada que hi va haver amb un tal Ripoll, que era un conegut del Bosser, i com el va traslladar també a una fonda, una finca que d'alguna manera també hi tenia familiars. Ja al vespre, retirats, hi ha una imatge descrita que podem entendre perfectament. Imagineu-vos aquells homes que anaven d'expedicions a Llut i que havien comprat una carnisseria que feia molt bona pinta de soja, havien comprat carn, l'havien teada en trossets i així com orien a dins del vaixell, l'havien fregida. Per tant, el sopar eren teades de carn fregida. En el final quedaven una única teada a dins el plat comú. I el capellà descriu molt bé com un caramull de mans intentaven caçar la darrera teada. Es veu que o la fam d'hivern o la bona que era la carn de soia havien fet que tothom s'espavilés. Alertem un punt. El dia següent, el Sant Miquel va salpar del port de Sóller. Van de partir, els expedicionaris van maniobrar el lleu per permetre que els fessin una fotografia amb millor il·luminació. Això els ho van demanar des d'una casa, un casal, que hi ha just darrere la línia del mort, ja enfocant cap a la bocana del port. Encara que, diu mossèn Miquel Clar, vivent, no rebés mai la còpia, va expressar aquell desig d'incorporar aquesta imatge en el seu relat. Nosaltres hem estat cercant Jaume, Sebastià Agustí, el Sant Miguel de per tots els costats. En Sebastià Agustí, en un moment determinat, va trobar una fotografia, la fotografia d'esport de Sóller, i un llaüt que du un botet a remolc. Podria ser aquesta la fotografia del Sant Miquel? Podria ser. No ho sabem cert, però tot apunta que sí. Pot ser que mossèn Clar, o sub com era, va aconseguir la fotografia que a ell tant li interessava. Abans de sortir precisament de Sóller, hi ha una altra vessant analítica de mossèn
quan va observar les patrones, patrones són les dones dels mariners, que arreglaven les xarxes damunt el moll. I va ironitzar fortament entre aquelles dones que feien una feinada i les peixeteres de Santanyí que tot el dia s'agrataven la panxa. El comentari final no era el més agradós. I a més, acaba aquesta crítica amb una frase paradoxal que tampoc jo no he acabat d'entendre. Diu que, bueno, ja sabem que com que la seriositat és la mare de tots els vicis, correguem un vel sobre aquestes porqueries. Referint-se, evidentment, en aquella visió que tenia de les patrones a Santanyí. Bé, van sortir cap a l'esport d'Andratx i aquí hi ha una altra mostra d'aquest cronista que tenia una visió especial de com volia que fos la seva crònica. Imagineu-vos que surt d'esport i en aquell moment recorda i el transcriu complet un article publicat per Josep Ignasi Valentí a El Eco del Santuari, el juny de 1890, 10 anys enrere. El va incloure completament a la crònica perquè aquest article acabava de completar el panegíric que ell havia fet de sota. El que passa és que, evidentment, en Josep Ignasi Valentí ho fa d'una manera més literària i va trobar que era necessari ampliar encara el caramull de, diguem-ne, de lloances a la ciutat de Sóller. Aquesta és una altra mostra de que mossèn Clà va voler redactar la seva crònica amb tranquil·litat i calma a partir de totes les notes preses per ell i els altres, amb una intenció ben clara de donar-li un format memorialístic, per una banda, amb una vessant íntima, també, però també amb una vessant de documentació que d'alguna manera s'assemblava en aquells motllos de la literatura de viatges que aportaven aquelles plomes foranes. Bé, el trajecte d'Esport de Sóller, Esport d'Andratx, també està ple d'imatges i anècdotes. Concretament, n'hi ha tres que són interessants, que els descriurem aviat. La primera és quan el Sant Miquel, ja pel vent de ponent, tirant cap avall, navegant damunt de vall espanyol de la punta d'Escort Marí fins a l'Esport d'Escanonja, i per davall d'Espanyols ja es podien veure les siluetes de les cases de Deà i les posicions de Sergi Duc i Lluís Salvador. El Sant Miquel se'n va deixar dur per la imaginació mentre pensava en els mites de Miramar, la Trinitat, els dominis de la saviesa i l'obra de Ramon Llull. L'expedició pretenia desembarcar en aquest punt per admirar les meravelles de la zona, que en Clà considerava essencials per qualsevol viatger de Mallorca. Però tanmateix, el capità va continuar la seva migdiada i va fer que Sant Miquel passés de llarg i el cronista es va sentir molt frustrat. No va poder desembarcar. Va expressar la seva indignació en el comodor. Quasi se va haver una rebel·lió a bord. Però finalment es va haver de conformar amb la vista des del mar. Per alleujar el seu desencant, es va seure a l'embarcació i va recitar mentalment els versos del poema Miramar, de Costa i Llobera, escrit precisament per la festa poètica que organitzava l'Arxiduc arran del 6è centenari de la fundació de Ramon Llull. I ell pensava, fixeu-vos per tant aquí aquesta altra motivació, aquesta altra inclinació del cronista per donar cos a la crònica amb un determinat missatge. Com àguila qui posa son niu damunt l'abisme, a on sos fills no grinxa d'espai i d'heroisme, dins la blavor altíssima s'afanyen a volar. Així l'ànima de Sant Miquel, que ames penjant a prova d'esllaut, li anava donant voltes. A poc a poc el llaut va anar fent cap en el freu de la Dragonera i
d'alguna manera, se va produir la següent anècdota. Havien de baixar, passaven per davant Banyalbufar, i volien anar a comprar una partida d'ampolles de vinat blanc de Banyalbufar, que per la vida devia tenir molta fama en aquell temps. Jo no me n'entenc de vi, però Sebastià Agustí diu que devia ser una cosa interessant. Ell és l'expert. Bé, doncs van intentar desembarcar per comprar aquest vi i van tenir moltes dificultats perquè hi havia un pot de maró per trobar la pujada. Ja començava a fer fosc, des de la base d'Espanyalà. I el cronista aquí descriu el mal tràngol de que, no podent arribar a Banyalbufar, tornen cap en el lleut. Però ja s'ha posat la fosca i no troben el lleut. No veuen el llum del lleut, el fanalet del lleut, no el veuen per allà. I ja la cosa començava a ser crítica. A més, va començar a aixecar un oratget, allò se movia i realment els va passar molt malament. Fins que va descobrir que, tots anaven dins el bot, que la causa de tot estava en que el fanalet estava per davall de la borda i les pots de la borda no permetien des del botet, que era molt més baix, veure el fanalet. No va cridar la providència divina el capellà clar, sinó que se va queixar fortament de que el fanal no estàs allà on tocava. Bé, a la fi van arribar a la banda de la Dragonera i ja anem acabant. El dietari presenta aquí tota una sèrie de descripcions de Sillot, una sèrie de comentaris sobre una pòpia que en aquell temps era el capellà va considerar que aquell far no servia. Era un far que només servia per les àguiles. Si mirau la foto, està a dalt de tot, de la punteta, és un puntat blanc, que és el far de la pòpia. I efectivament, el capellà tenia raó. Mossèn Miquel diu, aquest far només serveix per les àguiles, tan amunt. De baix no el poden veure mai. Aquest far es va anul·lar en un moment determinat i se'n va construir un altre més a baix perquè quan hi havia boira, el far quedava tapat per la boira i des de baix no el veia. Tenia previsió de futur, mossèn Miquel, clar, i se'n devia entendre. El cronista, però, torna a utilitzar una altra vegada la literatura per donar significat a les seves descripcions. Això és característic de tota la crònica. Mossèn Miquel devia tenir un domini en un gran coneixement de grans fonts, de moltes fonts de la literatura i els utilitzava en funció de les seves necessitats. Per exemple, passant pel Freu, amb dues bandes, una banda la Dragonera i l'altra banda Espanyol de Silla, se va posar a citar fragments del poema de Palma Conquistada d'en Tomàs Aguiló i aquella llegenda del cavall d'en Dragut que bota d'una banda a l'altra per fugir del seu perseguidor. També recorda, en aquest moment, les gestes del capità Antoni Barceló, que d'alguna manera feia contra els pirates barbariscos en aquesta zona anys abans. I ja per acabar l'anècdota, volen en un moment determinat un vapor. No se sap per quin remor d'alguns dels que anaven dins del lleut varen dir que dins d'aquell vapor hi anava el general Weyler. I tots se varen posar drets a vitoritzar-lo. Visca, general Weyler. Recordem que ell era responsable d'aquella desfeta que se va produir a Cuba i possiblement tenia sobre la seva responsabilitat haver tancat a dins un gran camp de concentració a qui ell considerava insurrectes i insumisos cubans. Per la qual cosa, veus com es contest, d'alguna manera, marca situacions paradoxals. I acabam la crònica en el Port d'Andratx. Quan el Sant Miquel va entrar en el Port d'Andratx, mossèn Clar va haver d'explicar la difícil maniobra de la darrera portada, on l'embarcació, a més, se va encallar en un banc que no havien vist. Amb un quant cops de rem van aconseguir sortir-se'n d'allà i mossèn Clar va comparar aquell port amb una boca sense barrar. A més, va criticar molt durament a la mida d'es far sobre l'escullera. I va anticipar
que allò ho canviarien en algun moment, perquè no tenia nom, efectivament. En el 1902 van canviar el far i el van posar d'una altra manera. I a les 10 del matí, després de les maniobres de fondeig, el cronista va observar el port, va consignar l'importància d'una gran quantitat de serradores de llenya per fer embalatges, feien caixes per després fer exportacions, i a més va parlar de la fama dels pescadors que eren molt arriscats en aquella zona. I aquí va acabar la crònica amb la imatge d'Ivell de les poques cases del port. Poques cases del port d'Andratx. A la fotografia que us he posat aquí, que és una fotografia relativament moderna però no és actual, no se n'hi volen poques. Però allà acaba la crònica. Ja sabem que el viatge continua per les entrades del llibre de caixa i per algunes notes esparses del diari del viatge. Però, si me permeteu una reflexió en aquest moment d'acabar la meva exposició, qui de veritat continua el viatge i navegar fins al canvi del mil·lenni, aquesta és la significació de la primera part del títol, i més enllà, fins i tot, d'aquest canvi de mil·lenni, fou la crònica. El diari de l'expedició Santanyinera al voltant de Mallorca. Navegar des de l'any 1899, ells només passaren de segle, però la crònica ha passat en el següent mil·lenni. D'alguna manera, aquesta arribada en aquests 125 anys de la gesta ens permet compartir una reflexió que crec que és necessària i útil. En aquesta xerrada hem esbossat de la tipologia dels documents sobre el viatge i els hem situat dins el paisatge de la literatura del segle XIX. Hem explorat com aquests textos van contribuir a establir el fonament d'una imatge romàntica de les illes, especialment Mallorca. I aquesta percepció, nascuda de la literatura, no d'un desig mercantilista, va actuar com un far que atreia un turisme incipient, desitjós d'evadir-se dels paisatges industrialitzats per refugiar-se en el que ja havíem dit, era una Arcàdia idealitzada per romanticisme. També hem perfilat una mica que els trets distintius d'una època difícil de Mallorca, a cavall entre dos segles, i hem intentat contextualitzar el real gremi, així com hem pogut oferir unes pinzellades biogràfiques dels expedicionaris. Bueno, travessat aquelles línies manuscrites, descobrint en cada imatge i anècdota les essències d'aquesta possible literatura de viatges. Els ulls d'aquells turistes no eren ulls forans, sinó que observaven la seva pròpia terra. I ara, d'alguna manera, aquell esperit d'aquelles narracions ens ha arribat a nosaltres i ens captiva en el sentit de que ens trasllada un pensament i una idea d'un moment que nosaltres no vàrem per experiència. No sabem si la crònica, de poder haver estat publicada en aquell moment, hagués contribuït a forjar l'imatge paradisíaca de Mallorca. Però avui, en ple segle XXI, sí que sabem que el turisme ha transformat aquesta imatge, posant en risc la identitat i la continuïtat de la representació inicial que se'n feu del fenomen. En un conte de Víctor García Tur, un dels personatges femenins diu: som educats per veure les coses d'una manera o una altra. I fins i tot som educats per no veure-les. L'autor posa en boca del seu personatge la idea de que els ulls són la nostra presó i rarament se'ns atorga la llibertat de sortir-ne. Jo crec, doncs, que a més dels ulls, amb el que podem veure i aprendre a mirar el món, també som presoners dels temps que ens ha tocat viure-hi. Dic això perquè, per a mi, llegir la crònica del viatge és com navegar amb una màquina per viatjar en els temps, que ens transporta a intuir mirades diferents de Mallorca en aquell final del segle XIX. Aquest fet connecta amb aquella cita que l'adjudiquen en Marcel Proust i que ve a dir una cosa com: l'únic viatge verdader de descobriment no consisteix a cercar nous paisatges, sinó a mirar amb ulls nous o diferents. En aquest viatge temporal he sentit, he percebut amb força
un desig, que tots els que ens hi embarquem reflexionem seriosament sobre les decisions i accions que ens han construït el nostre present tal com és ara. I ens hi llasten, ens hi encoren, en cadenes ben gruixudes. Pot ser, per tant, que aquest llibre nou ens serveixi per aprendre a navegar al voltant de Mallorca amb uns altres ulls, uns ulls nous, i de la millor manera possible per no embarrancar ni enfonsar el futur d'aquesta illa. Com diria mossèn Miquel Clà, cronista a bord del Sant Miquel, amén. Moltes gràcies. Gràcies. Ja ho he comentat que hauríem de tenir un poc de paciència. A veure, alguna qüestió que pugui debatre amb vosaltres? Literatura de viatges? Romanticisme pur i dur? Una mescla d'ambdues coses? Una mescla de tot? Pensàveu que aquells homenats eren molts i diferents. Seguirem movent els dubtes per dins la butxaca. Moltíssimes gràcies.